darrere de tot el que comporta d'aquesta situació del Covid-19, doncs hem tingut que aplaçar totes les produccions. Sí, no, 80 anys, al final de la Guerra Civil, amb la celebració de l'entitat Cinema del Diable, portarem a terme el comandant. Informarem sobretot que demà la projecció no marxeu perquè farem un petit volum. Les diferents propostes que Cinema del Diable ofereix cada mes, doncs aquest proper dissabte, el dia 24 de novembre, la Filmoxarxa és una proposta de la Filmoteca de Catalunya amb la col·laboració de la Federació Catalana de Cineclubs, que facilita la com a pel·lícula clàssica, aprofitant doncs, el 40 aniversari de la mateixa. A banda de ser un interès a nivell social i temàtic, i que poden aprofitar doncs, una sala gran per veure doncs, pel·lícules amb un ambient de cinema. El futur, pel·lícules que comunicació, no? I després, i se trata, no, también el tema de la represión de la sexualidad en este contexto de discapacidad. Simplemente decir que en Madrid la cabeza, la verdad, me está dicho que cuatro de los nombres de l'Associació Cinema del Diable, amb el que estem col·laborant molt amplement en el darrer semestre per mirar de recuperar un espai on hi hagi projeccions de cinema de qualitat a Martorell. Setembre, el dia 6, amb un peliculón, un drama amb aquest apropament i aquesta... Pues estem fent a la Casa de Cultura de la Vila, on hem, com ja sabeu, picat l'equipament perquè les directores amb les que farem després un cinecòlum i així podem parlar directament. De les pors, les alegries, les expectatives...